L'ús de «ela» i «ela geminada». Una decisió intel·ligent. Emili es queda plantat en la passarel·la metàl·lica, coma. Pàl·lit com un mort, punt i seguit. Era un nadador... Excelent, coma. Pero no se atrevía... tirar-se d'aquell trampolí... Tan alt, punt i seguit. Així és que... tornar a baixar per l'escala, coma, vigilant al mil·límetre, cada pas, coma. I va dir als col·legues que ja ho intentaria amb més tranquil·litat. Punt i seguit. Era el més intel·ligent... Que podía hacer. Punto final.